Pitjor ha anat per Alex Abrines i els Oklahoma City Thunder, que han perdut el segon partit del playoff de l'NBA contra els Rockets. Abrines s'ha quedat sense notar en els 4 minuts que ha estat en pista. Russell Westbrook ha firmat una actuació antològica amb 51 punts, 10 rebots i 13 assistències, que ha quedat sense premis. El Rockets, liderat per un gran Harden amb 35 punts, han remuntat en el darrer quart per posar el 2-0 a la sèrie. He was supposed to take Williams into the pole.